Fenta, soc tècnic de Cube i avui farem una classe de combat. Dins del programa Jo entreno a casa by Cube. Esteu preparats? Doncs som-hi! Perfecte! Comencem amb l'escalfament! I que som una miqueta d'alegria! Pel propinament que està al caure! Ei! Rotació! Ahí estamos! Esa lentador fins al salón. Equipo, arriba genolls. Col·loca les mans cap a la cintura. Esa és. Arriba la cadera. Arriba. Perfecte, fes abdominal. Ei, deixa'ns de cara. Let's go! 3, 2, 1. Cames. 3, 2, 1. Cames. Perfecte, anem amb kick frontal. Al peu, mira, primer dreta. I després esquerra. Canvies la cama i fiques a l'alçada de la cadera. Ok? Últimes. Ei, kick lateral. Ets canviat. Vas preparar la mà per fer aquest kick lateral. I vas a donar just aquí, a punt de bé. Pam! Ei, preparació no kick. Esa és. Preparo. L'empeine ha d'estar comptant cap a l'exterior. Ei, no kick. A sota. Has de donar l'empeine. Ahí estamos. Dóna-li amb l'empeine. Ei, mira, és endavant i low kick. Jo. Low kick. I després tornes enrere i fas dos tisores. 1 i 2. Tornes endavant. Low kick. I tornes enrere. I tornes a creuar les cames dels cops. Esa és. 1, 2. Últimes. Ei, torna. Aquí lateral. La punta del taló ha de tocar el maluc. Per tant, la punta en flex. Ei, preparació de low kick. Sí. Esa és. Ei, anem a per aquest low kick. Fantàstic. Ai, ai, ai. Ei, equipo, anem endavant i low kick. Jo. Low kick i tornes. Recorda, dos tisores. Creu i creu. Endavant. Low kick i tornes. 2. Últimes. Sí. Última. Molt bé, anem a per al track 2, anem a per la capoeira, ok? Comencem amb un lunge, vale? Intenta portar les cames a 90 graus. 4 rebots. 4. Canvies. 4. 3, 2, canvies. Intenta portar els genolls a 2 dits del terra. El pit cap a fora. El pit final. El pit abdominal. Fantàstic. I anirem al combo. 2 kicks i 4 lunge, ok? Go! 1, 2, 4 rebots. Tornes a canviar. Perfecte, aguanta aquí. Recorda, porta el genoll ben a prop del terra. Esa és, sí. Ei, stop. Perfecte, second round. Anem a fer-ho més heavy. Ok? Saltat. Let's go. 4, 3, 2, canvis.
Fantàstic. Torna a canviar. Si vols, fes-ho sense impacte. Si no, fes-ho amb impacte. Ei! Fantàstic. Això. Es nota ahí el treball. Posició. De del bloc. Agafa. Aigua. Deixa anar. Deixa anar. Ens preparem per fer grip lateral. Vale? Torna a aixecar la postura. De moment fes-ho baix. Mica en mica, ves pujant el nivell. Concentració. Sobretot, molta concentració. Intenta no desequilibrar el cap. Al pit de Nadal. Esa es. Esa es. Cada cop més a dalt. Vinga, més a dalt. Vamos! Última! Saps el combo? Doncs torna. 4, 3, 2, canvies. Fantàstic. Torna a canviar. Sigue, sigue. Dos últimas. Dos últimas. Última. Última. Això. Perfecte, anem al track 3. Un supertrack, un track molt xulo. Anem a disfrutar-lo. Aixeca genoll. Let's go! Fantàstic! Anem a disfrutar la cançó i en aquest track tenim dos combos. Vale? El primer combo és jab cross hook i després tenim el segon combo que és jab cross upper. Ok? Faràs jab cross hook, dos cops i dos rebots. Mira, anem a provar-ho. Jab cross hook i dos rebots. I ara fes jab cross upper. Ok? Esa és, dos cops i tornes a rebotar. Torna a repetir. Quan facis el hook i quan facis upper, gira el genoll. Esa és. Toma. Fantàstic. Anem al combo. Ajunta els dos combos i no veiguis la pausa de rebots. Let's go. Sense la pausa. Seguim. Esa és. Recorda de girar el genoll i visualitza l'objectiu. Perfecte. Últim. Ei, jab cross. Seguim. 20 segons. Enflari les cames i mou les espatlles. Mou tot el tronc. Si vols apretar, estira els braços. Fantàstic. Ei, torna el combo. Jab cross hook. Jab cross hook. Fantàstic. Si vols, apreta i gira tot el cos per donar-li més talla. Ei, ei. Boquins. Stop. Molt bon treball, molt bon treball. Ei, torna a iniciar el camí. Let's go. Perfecte. Tornem a fer un altre combo, vale? I ens passarem als diagonals. Mira, farem 3 jabs i un cross. Superlent. I després accelerem. 3 jabs, un cross i 2 jabs. Mira, anem a posar-ho en pràctica. 3 jabs i un cross.
Estira, estira. 4, 3, 2, 1. Ara sí. Ei, arriba al tram final. Canvi de guàrdia. Tornem a la combinació. Ja estàs tu. 2 rebots. Perfecte. Ei, ajustem el puto. Som. Gira, gira el genoll. Gira. Ei. Ei, fantàstic. Sigue. Sigue. Últim. Ei, champions. Recorda, tingues un objectiu. El nas, la boca, els ulls, el front. Ei, apreta. 4, 3, 2, torna al combo! Ja hem crescut! Ei! Silenci!